Bé, bon dia a tots. Permetin-me abans que res agrair molt cordialment als organitzadors la seva amable invitació. És un goig de ser aquí, és un goig de ser-hi per debatre amb vostès un tema doncs, de tanta importància al qual la Societat Catalana de Geografia, aquesta casa, l'Institut d'Estudis Catalans, doncs, han prestat al llarg de la seva història una atenció tan reiterada. Bé, és veritat que tots convindrem no, que aquesta atenció plantejada des del punt de vista acadèmic potser no sempre no, ha acabat resultant amb una bona resolució del problema, de les qüestions en les que es plantegen. Fins al punt doncs, que tots convindrem que en aquest moment la situació de l'Organització Territorial de Catalunya és, diguem-ho així, manifestament millorable. En part això es deu al tema major no? de les nostres dificultats d'encaix, de les dificultats d'encaix de Catalunya en el conjunt de l'estat espanyol, no? però en part també, penso que ho hem de reconèixer, es deu també a qüestions molt directament domèstiques, a les nostres dificultats per resoldre de manera fefaent aquesta qüestió. Això és particularment visible, diguem-ne, en el tema del que jo us parlaré, que és el tema del govern metropolità, tema doncs, que ja ho veiem, però no està prou ben resolt, tant degut a les qüestions majors, aquelles a les que em referia, com també a les qüestions estrictament domèstiques nostres catalanes. Per avançar amb aquest tema, veuran que jo tractaré amb quatre molt breus apartats. En el primer em referiré a quines són avui dia les dinàmiques territorials que ens fan pensar, que ens fan parlar de la necessitat, avui més que mai, d'un govern de caràcter metropolità. Veuran com de la presència de la problemàtica econòmica, de les noves dinàmiques territorials pel que fa a l'expansió de les àrees urbanes, a la seva pèrdua de cohesió interna, a la seva mateixa problemàtica social, en derivaré doncs, les necessitats de la intervenció. Em referiré després també breument a la situació institucional que en aquest moment tenim, que veuran doncs, que els hi plantejava amb aquesta dualitat, potser una mica massa esquemàtica, no? entre l'expectativa i el fracàs, i finalment em referiré als reptes pendents per a aquestes administracions i, un últim apunt, sobre la necessitat del govern del territori. Ho mirarem de fer molt breument per respectar els temps que ens han estat assignats. La primera qüestió, com tots vostès saben, és la de les dinàmiques metropolitanes. Nosaltres estem aquí amb un punt d'inflexió que jo he anomenat en aquesta transparència, que és per un costat interessant, perquè ho és molt, no? des del punt de vista disciplinar, des del punt de vista científic, i per altra banda, enormement preocupant. Això és així perquè en aquest moment les dinàmiques metropolitanes, i aquí a la sala n'hi ha que les han estudiat molt, estan en un punt d'inflexió. No ens estendrem pas ara a recordar d'on venim. Venim d'aquelles tres grans fases, renyent el procés de metropolitanització que tots coneixem, no? aquella primera fase de creixement i concentració de la població en el territori que resulta en la conurbació dels agregats urbans, no? la del període, si volem dir així, des del pla d'estabilització del 59 fins a mitjans dels anys 70, aquella segona fase caracteritzada per l'atonia en el creixement demogràfic, però que en canvi s'acompanya de l'expansió, de l'extensió de les àrees urbanes. No? No, jo em referiré sobretot a la barcelonina, però podríem parlar de l'Alcamp de Tarragona i també de les altres, no? i de la dispersió de l'urbanització sobre el territori per passar a aquesta darrera fase, que tots hem comentat també d'alguna manera, no? en la qual hem vist que, com a Catalunya, no només a Catalunya, aquí tenen vostès la imatge de les taxes de creixement anual acumulatiu de les set ciutats centrals, de les set principals àrees metropolitanes espanyoles, Madrid, Barcelona, València, Bilbao, Sevilla, Màlaga i Saragossa, i veuen doncs, com en aquest darrer període, no? No és només que s'hagi produït un repunt en el creixement demogràfic tot sencer, sinó que aquest creixement demogràfic, sense que la dispersió s'hagués aturat, anava acompanyat ara d'una major polarització, és a dir, d'un renovat creixement dels centres. Aquesta dinàmica en tres fases s'ha capgirat de manera radical a resultes de la crisi. No tenim temps ara d'entrar en detalls,
pero yo els en voldria comentar breument alguns, perquè penso que quan pensem en el, quan parlem del govern és absolutament necessari que tinguem en compte, com ens deia ara fa un moment el doctor Fons, sobretot el contingut d'allò que el govern ha de fer i per tant de les dinàmiques territorials, econòmiques, etc, a les quals aquest govern ha de tractar d'encarrilar, ha de tractar de la primera, que és ben òbvia, és la de la situació econòmica a la regió metropolitana de Barcelona, que com vostès saben aquí hem perdut a partir de l'any 2007 un de cada 6 llocs de treball, les taxes d'atur són les que són, amb aquest increment de les desigualtats que tots vostès coneixen bé prou, aquest augment doncs, de, entre el primer decil i el darrer decil, de menys de 4 a més de 5, aquesta situació doncs, que ens dona IDESCAT de les persones que viuen, d'aquestes 600.000 persones no?, que viuen en situació de pobresa extrema, és a dir, l'equivalent a la població de la Comunitat Autònoma de Navarra. Això serien les dades d'IDESCAT. Sabem bé prou també que en la regió metropolitana de Barcelona, en aquest motor, aquesta fàbrica d'Espanya, no?, l'economia és cada vegada menys industrial. Hem perdut no només la meitat dels llocs de treball en la construcció, sinó un de cada 3 en la indústria. En allò que el doctor Nadal va anomenar la fàbrica d'Espanya avui, només el 13,2% dels llocs de treball són llocs de treball industrials. I, per tant, aquí hi ha una primera, un primer conjunt de reptes, doncs, que és que el motor de la nostra economia, la nostra economia tota sencera, però també el nostre motor, pateix uns problemes notables. La segona qüestió té a veure amb el tema demogràfic. S'ha retornat a una atonia del creixement, aquell creixement tan potent associat en molt bona mesura a les dinàmiques migratòries. Aquell 15% de creixement entre 2006 i 2011 s'ha passat doncs, a la pràctica, a l'aturada, essencialment, torno a dir, per la disminució i fins i tot per la reversió dels saldos migratoris, que afecta tot el territori, però aquí ho veuen vostès també, com afecta en particular les ciutats centrals. I veuen vostès com les ciutats centrals, també de les 7 regions metropolitanes espanyoles, totes tornen a acostar-se cap a creixements anuals, cap a taxes de creixement anual negatives. Aquí està aturat fins a l'any 2011, perquè està fet per quinquennis. Si ara ho haguéssim projectat, veuríem que moltes d'elles estan ja perdent població. Des del punt de vista que a nosaltres ens interessa més, que és des de... Des del punt de vista de les dinàmiques territorials, segurament allò que és més interessant és veure què està passant amb les migracions internes de la regió metropolitana. I quan fem això, vostès recordaran que nosaltres venim d'aquelles fases, no?, en què cada una de les àrees, cada un dels àmbits, Barcelona, la conurbació, la primera corona, la segona corona, la resta de Catalunya, ha tendit a anar tenint saldos migratoris negatius envers els àmbits que l'envoltaven. És a dir, que Barcelona cedia cap a la conurbació cap a la primera corona cap a la segona, i tots ells cap a la resta de Catalunya, tal com tracten d'explicar aquest quadre que aquí hem confegit. Doncs què ha passat? Doncs ha passat el següent. Veuen vostès com els saldos se'ns aprimen moltíssim, i en particular aquells que es dirigeixen a més llarga distància. Si en el quinquenni anterior, entre els municipis que tenien saldos migratoris positius pel que fa al conjunt de les regions metropolitanes, ni comptaven molts que eren exteriors a la pròpia regió metropolitana, és a dir, els Calafells, els Vendrells, en el Baix Penedès, però també en el Bages, també a la Selva, etc., ara aquests municipis ens desapareixen del compte. És com si aquesta regió metropolitana, aquestes realitats metropolitanes, que des de fa, ben bé, diguem-ne, des de finals dels anys 50, no havien fet altra cosa que expandir-se per anar bastant sempre més territori, ara tinguéssim dificultats per continuar-ho fent. Fins i tot com si fossin, com si tendissin a contraure's, com si fos un fenomen de shrinking, no?, que n'hi diuen d'encongiment. Això es veu bé prou quan mirem també la direcció dels moviments migratoris. Veuran que en períodes anteriors la direcció era
aquí hem posat els que tenien, diguem-ne, migratoris intramatropolitans. Aquests són els que tenen la tendència, diguem-ne, centrífuga, aquests serien els que tenen la tendència centrípeta, i aquests són els interiors de cada àmbit. Veuen vostès com en els períodes anteriors els moviments centrífugs eren molt abastament dominants. Fixin-se què passa ara, com els moviments centrípets tornen a prendre importància i com la mobilitat interna de cada àrea. Per tant, tenim... Sembla, doncs, com si les dinàmiques metropolitanes, torno a dir, tinguessin dificultat per expandir-se sobre el territori. I això s'acompanya d'un altre fenomen que per als geògrafs és de molta importància, que és el de la pèrdua de la cohesió o de la interrelació interna. I ara no tenim temps per parlar dels temes de la mobilitat, no, en les que s'ha produït, per cert, doncs, un notabilíssim, aquí ho tenen vostès amb aquest gràfic, un notabilíssim canvi pel que fa al repartiment modal de la mobilitat. Però el que a mi m'interessa d'assenyalar és això que vostès poden veure aquí, que és el repunt inusitat de l'autocontenció municipal. Vostès coneixen perfectament que quan parlem de dinàmiques metropolitanes nosaltres parlem sempre de dues grans tendències, no, la tendència d'abastar un territori sempre més ampli, anant incorporant el seu... i després la creixent interrelació, és a dir, el fet de que els municipis tendeixen, per exemple, no, a contenir en el seu interior una quantitat sempre menor de la mobilitat que generen. A la regió metropolitana de Barcelona, no? 4 de cada 5 municipis, en 4 de cada 5 municipis, la meitat de la població treballava fora del propi municipi. I això és el que anomenem tècnicament, no?, pèrdua d'autocontenció. Doncs, i aquesta pèrdua d'autocontenció ha estat molt, molt consistent. Des de que la mesurem, els municipis no han fet més que anar-se obrint. Vet aquí, però, el que tenim ara. I vostès veuran la xifra aquí. En el darrer quinquenni, l'autocontenció municipal, per primera vegada, torna a incrementar-se, i no d'una manera petita, augmenta 7 punts percentuals. Què és això? Doncs és no només que la nostra regió metropolitana té dificultats per expandir-se, no? Potser tendeix a contraure's, sinó que sembla com si els vincles interns tendissin a afeblir-se, a ser menors, a perdre cohesió. I finalment, no m'hi referiré perquè no tinc temps ara de fer-ho, hi ha les qüestions relatives a l'assentament, als mercats d'habitatge, on, com vostès saben perfectament, s'ha produït aquesta disminució enorme en la producció de l'habitatge, aquesta caiguda notabilíssima en unitats d'habitatge protegida, per cada 15 que se'n construïa, se'n construeix una ara, no? El canvi en el règim de tinença, que comporta un increment molt notable del lloguer, i aquesta contradicció gairebé obscena, no?, de la compresència, de la presència simultània a la província de Barcelona d'un estoc de 60.000 unitats d'habitatges buits, això seria, Renyer, l'equivalent a tot l'habitatge que teniu a la ciutat de Tarragona, no?, la compresència d'això amb aquests problemes continuats, no?, dels desnonaments, sigui per impagament d'hipoteques, sigui per dificultats del pagament del lloguer. Vet aquí, problemàtica de tipus econòmic, potser pèrdua de capacitat d'expansió territorial, pèrdua també de coherència interna i creixent desigualtat social. Davant d'aquestes circumstàncies, un pensaria és del tot necessari disposar d'instruments de governs capaços d'endegar aquests processos, capaços d'endegar-los en una doble direcció, no? En la direcció de pal·liar les seves conseqüències sobre la població i de tractar de trobar-los unes sortides. I uns dels instruments que són, en aquest sentit, més importants són aquells que se diuen, no, a la gestió pròpiament del territori. Com ho tenim, això? És a dir, com tenim en aquest moment la qüestió del govern territorial a escala metropolitana? Jo no haig de recordar ara el que tots vostès saben, que és com va quedar resolta aquesta qüestió, com va quedar plantejada aquesta qüestió en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Però sí que m'agradaria d'indicar-los que, al meu entendre, la clau quan pensem amb la perspectiva metropolitana en l'Estatut no estriba només, ni tan sols en primer lloc, en allò que diu l'article 93,
aquell que refereix als altres ens locals supramunicipals, no? Que indica com en, el doctor Reñé coneix moltíssim més millor que no pas jo la possibilitat del reconeixement de les àrees metropolitanes, sinó que al meu entendre la solució que permetia l'Estatut de 2006 era una solució a dos nivells. En el sentit que al meu entendre, en molt bona mesura, les administracions vegarials podien ser enteses com administracions metropolitanes. I per tant, el que permetia el plantejament de l'Estatut de 2006 era una solució a dos nivells, aquella que havíem buscat tant de temps, no és veritat, aquella que ens permetia donar resposta al nivell regió, regió metropolitana, de la Tordera al Foix, del Montseny i Montserrat al Mar, al Camp de Tarragona, no? I al mateix temps els vostres 20 municipis centrals, a la trentena de municipis centrals en la regió metropolitana. Això, com sabem perfectament, no? Es concretava amb una aposta, que és l'aposta vegarial, que és la de la llei de vegueries, la 30-2010, que vull recordar que les 4 anys justos, no? Que venia a ser aquell pla que perseguíem des de l'any 53, no? Des del Pla Comarcal de Barcelona de l'any 53, el Pla Provincial del senyor Baldric de l'any 59, l'intent del Pla Director de l'Àrea Metropolitana de l'any 66, l'intent fallit de l'Albert Serratosa, no pas per culpa de l'Albert Serratosa, de l'any 98, no? Doncs, finalment, no? Disposem d'aquest instrument que dona resposta, com bé sabem, a escala metropolitana, a aquests tres nivells. I finalment, no? L'arquitectura es completa amb allò que resulta amb les seus llums i les seves ombres de la llei 31-2010, la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona, que ens permet dotar-nos d'un govern local en aquest àmbit amb aquestes competències que són les que tenia ja les entitats metropolitanes nascudes de la llei de la 787, amb un complement de grandíssima importància que són les competències urbanístiques. I en particular la potestat d'elaborar i iniciar la tramitació del Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana. En bona mesura, com sabem bé prou, no, la sentència del Tribunal Constitucional ha vingut a sotregar d'una manera segurament, diguem-ne, definitiva, no? Les possibilitats d'aquesta arquitectura. En el sentit, i els juristes en sabeu molt més que no pas jo, no? Però des del punt de vista, si volem dir així, polític, al meu entendre, en fer políticament gairebé inviable l'aposta de la solució vegarial adaptada a aquests àmbits com a ens local. No així, atenció, no així pel que fa a l'administració perifèrica de la Generalitat, ni tampoc com a àmbits de, com a àmbits de govern local, perdó, com a àmbits de planejament. Vull mencionar just que en relació a la nova llei provincial, justament ara, potser després en Jesús Burguenya s'hi referirà perquè ell ha intervingut molt directament, acaba d'aparèixer, no?, una publicació a Itàlia en la que ve a comparar la modificació del règim provincial a Itàlia i la modificació del règim provincial a Espanya per allò que fa els seus efectes sobre el planejament territorial. Allò que a Itàlia n'hi diuen pianificazione diaria basta i aquí n'hi diem planejament territorial. I on es compta, entre altres, amb un article molt interessant del doctor Burguenyo i també d'un article de dos exponents del Servei de Planificació de la Diputació de Barcelona. Què és el que amb aquestes circumstàncies, després d'aquest intent, diguem-ne, en part mancat, nosaltres hem d'afrontar? Quins són els reptes que es deriven d'aquelles dinàmiques i com hi fem front amb aquests instruments? Jo n'he apuntat 10, però ja veig que no els tindré pas els temps de desenvolupar-los. Sí, però que m'agradaria esmentar-los, perquè per assenyalar, tornant a l'afirmació del doctor Font d'abans, que quan parlem en aquest moment d'organització territorial i en particular de govern metropolità, el que ens hem de fixar essencialment és
per què ens ha de servir, què en volem fer en moments tan extraordinàriament delicats, complicats, de crisi econòmica i de crisi social. La primera qüestió, al meu entendre, que ha d'afrontar aquest govern metropolità des de la perspectiva de la gestió del territori, és el desenvolupament del planejament supramunicipal. Vostès saben que en el cas de la regió metropolitana de Barcelona, es van impulsar, com en el conjunt de Catalunya, es van impulsar una sèrie de plans directors urbanístics en el període 2006-2010. Aquests plans directors urbanístics han tingut com a voluntat essencialment tractar de donar resposta a allò que són els reptes comuns d'un conjunt de municipis. Per exemple, el pla director urbanístic del sistema costaner, per exemple, el pla de l'antic àmbit de la ciutat satèl·lit de Gallecs, etc. Per exemple, el de l'àrea central del Camp de Tarragona, que es va frustrar la nit abans de la seva aprovació. No és veritat. Aquests són els plans directors urbanístics. Ens cal, si em permeten de dir-ho amb una expressió col·loquial, com el pa que mengem, una sèrie de plans directors urbanístics en aquest àmbit. Els dos primers, els més importants, sens dubte, són els de les dues ròtules, el de Martorell-Abrera i el de la Vall del Tenes. Són plans directors urbanístics absolutament necessaris per casar la situació de les infraestructures amb l'organització del territori. Però el pla territorial metropolità n'apunta tota una altra sèrie molt llarga que jo ara no em recordo. És del tot necessari que aquests plans siguin tirats endavant. I allò que veiem, dissortadament, no apunta en aquesta direcció. Els dos que s'havien iniciat, Vall del Tenes, Martorell-Abrera, en aquest moment estan aturats o fins i tot en retirada, i en canvi s'apunten no pas per aquesta planificació d'aquests plans directors urbanístics d'àmbit que tracten de donar resposta als usos del sol, les infraestructures, per un àmbit de conjunt, sinó intervencions molt puntuals pensades exclusivament per tal de vehicular la ubicació d'activitats econòmiques fora d'allò que seria el procediment urbanístic habitual, a través de la modificació que es va fer en el seu moment en la 3/2012 de l'article 56 de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, del seu text refós. El més important de tots aquests plans és, sens dubte, el PDU, el Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Això és essencial, com vostès saben, comprèn tots els municipis de l'àrea metropolitana existent, i essencialment la funció que té és concretar per aquest àmbit les previsions del PTMB, del Pla Territorial Metropolità de Barcelona, i obrir la porta, atenció, a la revisió del Pla General Metropolità de l'any 76. Pla General Metropolità que aviat farà 40 anys de vigència, que quasi no tindrà una longevitat comparable a la del pla del 44 del Greater London de Sir Patrick Abercrombie. O sigui, una cosa que veritablement, com vostès recorden, per les prescripcions de la llei de la 31/2010, correspon a l'àrea metropolitana de Barcelona la iniciativa en la redacció, l'impuls i la tramitació fins a l'aprovació provisional d'aquest pla. I correspon, finalment, previ, havent escoltat la Comissió d'Urbanisme i Ordenació del Territori de Catalunya i també la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità, aprovar-la al conseller competent de la Generalitat. Aquesta distribució de competències fa, al meu entendre, del tot inviable que, si no hi ha un acord previ entre els dos nivells administratius, aquest PDU pugui tirar endavant. I en aquest sentit, penso, convindria molt recordar la bona experiència de elaborar els documents de forma, diguem-ne, participada, paritària, com es va fer amb el Pla Territorial Metropolità a través de la Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana, que va permetre, com vostès saben, que a qui formulés el pla
tot i que tenia competència plena per fer-ho, la Generalitat, no fos la Generalitat, sinó que la mateixa Generalitat, en aquest cas, cedís la possibilitat de que l'òrgan que el formulés vingués a ser aquesta Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana. Ara estem en la situació inversa. Aquell qui té la potestat de fer-ho és l'àrea metropolitana. Al meu entendre, és del tot convenient que des del moment inicial els treballs de redacció siguin compartits per ambdues institucions. No sembla que anem per aquest camí, tampoc sembla, ni per un costat ni per l'altre, i tampoc és bona notícia que des de l'any 2010 la Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana no s'hagi tornat a reunir. La tercera qüestió, a la que em referiré molt breument, és la necessitat de l'adaptació del planejament urbanístic municipal a aquelles prescripcions del planejament supramunicipal. Salto aquesta qüestió, com saltaré també la qüestió del desenvolupament de les infraestructures, previstes. No entrarem ara en el debat de les infraestructures metropolitanes. Hi ha aquí una molt bona notícia, que és l'aprovació del PDI per part de l'ATM, de l'Autoritat del Transport Metropolità, del Pla de Director d'Infraestructures del Transport, fins a l'any 2018. Aquesta és la bona notícia. La mala notícia és que està molt escassament dotat, més encara. De fet, les inversions que s'hi contemplen en molt bona mesura venen a cobrir tasques no executades del PDI del període anterior. És essencial que resolguem aquesta qüestió. Veuran vostès, abans ens referíem a la mobilitat, hi ha aquest trasbassament notabilíssim de mobilitat privada cap a transport públic i cap a mobilitat amb mitjans no motoritzats. No pot ser que seguim invertint essencialment en carreteres, en l'àmbit metropolità en particular, i no en la solució. El mateix podríem dir del tema dels recursos energètics. No entraré en aquest tema, però això que ha passat i que està passant amb el tema de la gestió de l'aigua és un tema d'interès metropolità clau, com ho són el tema de la gestió energètica. No tenim temps ara d'esmentar-ho. Com el sisè repte és el de les formes de creació de nova ciutat. Aquesta aturada de l'expansió ens permet de repensar alguns dels creixements que estaven previstos. El Lincoln Center for Land Management als Estats Units, per exemple, després de l'enfonsament de la bombolla immobiliària, està demanant per la retirada dels development rights donats de manera, podríem dir, de manera innecessària amb la situació actual a àrees que no es desenvoluparan durant molt de temps. No hauríem de fer nosaltres el mateix. No hauríem de repensar aquestes extensions d'urbanitzable en ocasions del tot desmesurades que existeixen, que no tenen en aquest moment altra funció que generar, diguem-ne, expectatives que són falses i fins i tot que poden ser gravoses pels propietaris perquè paguen uns impostos que no els... I no, en canvi, no hauríem d'apuntar a la solució d'alguns casos d'eixamplament i d'alguns casos d'àrees estratègiques. Aquí n'he posat un parell d'exemples. És a dir, d'allò que han de ser els eixamples urbans i d'allò que han de ser les noves polaritats. El setè repte és el de la rehabilitació de la ciutat construïda. Dèiem abans que el mercat de l'habitatge genera, en les circumstàncies actuals, una major tensió, una major desigualtat. Això es tradueix, com saben bé prou el geògraf de la casa, de la sala, no?, amb una tendència a una major segregació, és a dir, a una separació dels grups socials sobre el territori sempre més forta. De manera que es dona la paradoxa que aquells qui menys tenen es veuen concentrats en les àrees amb major dèficit i menors capacitats de prestar els serveis socials que precisament ells són els que més necessiten, no? Cal revisar, certament, la normativa en matèria d'habitatge, però cal intervenir de manera molt decidida amb els temes de rehabilitació. En aquest sentit, la congelació de la llei de barris i de la llei de millora d'urbanitzacions són pèssimes notícies. Cal, en l'àmbit metropolità, aprovar el catàleg del paisatge, cal mantenir els sistemes d'informació geogràfica que en el seu moment es van posar en marxa, especialment el mapa urbanístic de Catalunya. I finalment, l'última cosa que vull esmentar, perquè ja estic gairebé fora de temps, és que cal, al meu entendre, per afrontar aquest conjunt de reptes, una voluntat forta de cooperació administrativa.
amb les circumstàncies actuals, jo no sé si el doctor Roñé amb això hi convindrà, abans algú referia a el doctor Fuentes es referia a la lleialtat institucional, crec que aquesta és la peça clau. És a dir, ja em desmentiran, tenim tan difícil la resolució de les qüestions des del punt de vista estrictament jurídic, que si no hi ha una voluntat política forta des de tots els àmbits territorials i des de tots els partits polítics d'establir instruments de cooperació interadministrativa i intraadministrativa en la gestió del territori, les possibilitats de sortir-se'n són molt difícils en presència, a més, d'uns reptes tan grans com els que tenim. Jo els hi posava el cas del Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, en podríem posar per cada un dels 10 reptes que hem esmentat altres exemples. D'això en depèn, penso jo, que les nostres administracions, que l'administració metropolitana, que ens representa a tots, siguin capaços d'endegar les dinàmiques territorials. No perquè tothom marxi com un exèrcit, sinó precisament perquè tothom tingui capacitat en un territori endreçat de mirar de fer allò, de complir els seus projectes, de complir els seus propòsits. Si em permeten acabar amb una anècdota, no? Depèn de si som, si les nostres administracions poden fer una mica com el Gulliver de Jonathan Swift, no? Que aquí veiem en la seva, en aquella il·lustració magnífica d'Arthur Rackman, no? És a dir, si les nostres administracions, que són el nostre príncep, no? El nostre príncep en el sentit gramscià, que ens representen a tots, tenen aquesta capacitat d'endreçar les dinàmiques territorials, o per al contrari, si en comptes de ser Gulliver a Blefescu, són Gulliver en els països dels gegants i no els hi queda altre remei, en absència de força, de capacitat administrativa, de pacte, de recursos, de plegar-se als interessos d'aquells més forts. Res més, moltes gràcies. Que m'ha precedit. Bàsicament és un text, el meu, una reflexió, compartit amb el company amic, el Josep Maria Sabater, vicesecretari de l'Ajuntament de Reus i també professor de la Universitat Rovira i Virgili, que vam començar a fer, bueno, aquest tema fa anys que l'estem tractant, però a partir de la sentència del Tribunal Constitucional de l'Estatut del 2010, que bloqueja, com s'ha dit anteriorment, i no em repetiré amb reflexions que s'han fet anteriorment i que comparteixo majoritàriament. Llavors vam fer una reflexió, que els hi passaré a vostès a resumir molt detingudament, sobre, centrada en el Camp de Tarragona, que li hem dit viabilitat jurídica de convertir el Camp de Tarragona en un ens metropolità. En primer lloc, hi ha una qüestió oberta en l'Estatut del 2006, l'article 93, parla de reconeixement de realitats metropolitanes, de les àrees metropolitanes. No? Dic com si la Generalitat, el Parlament, que és la que té la competència de crear-les, bé, hagués de fer, de fet, el cas de l'àrea metropolitana de Barcelona ja estava consolidat i era obvi que tard o d'hora doncs, que l'àrea metropolitana existia i que es reformularia agrupant-se en una sola entitat, les dues que van existir des de l'any 87. Però aquesta referència al reconeixement doncs remet a les condicions socials, socioeconòmiques, demogràfiques, d'activitat econòmica, de perspectiva estratègica, que estan per concretar, i aquí hi ha un paper no solament dels juristes, sinó dels geògrafs, sociòlegs, i és un paper interdisciplinar, que és un debat obert, però bé, sembla que l'Estatut ve a dir que el creixement, la configuració d'aquestes entitats ha esdevingut una realitat i que és la institució parlamentària la que ha de fer un reconeixement. Per tant, hi ha un debat previ. A Catalunya és obvi, ja ho he dit abans, que és una àrea metropolitana indiscutible, que és la de Barcelona, i crec que n'hi pot existir una altra. Ja, de fet, ja fa anys que vaig escriure un articlet a la premsa local que es deia Camp de Tarragona, realitat metropolitana, en la que ja exposava aquesta tesis que actualment, tot seguit els hi desenvoluparé.
Entrem per Camp de Tarragona, amb una visió extensa, és a dir, les comarques històriques que el configuren, Baix Camp, el Camp Tarragonès, més la Conca i el Priorat, i, de fet, no és Camp de Tarragona, és el Baix Penedès, però atenent el límit provincial, doncs el Baix Penedès, doncs que jo crec, sóc dels que penso que hauria de formar part d'una altra realitat de planificació geogràfica i històrica, que és el Gran Penedès, d'alguna manera, però de moment efectes de considerar l'àmbit d'estudi d'aquesta proposta, el Camp de Tarragona comprendria aquestes comarques, que són les que la llei de vegueries havia dibuixat com una de les dues vegueries en què es desarticularia l'actual província de Tarragona. Per tant, hi ha una possibilitat de fer un desenvolupament propi en aquesta marc de bloqueig jurídic després de la sentència del Tribunal Constitucional, fer coincidir una àrea metropolitana, si prèviament fonamentem amb tots els anàlisis multidisciplinars que he dit abans, que existeixen les condicions que jo crec que es pot justificar. Pensem que una reflexió és que la realitat metropolitana no cal que nosaltres tenim interioritzat que és una continuïtat urbana plenament consolidada per un model de Barcelona, perquè ja s'ha produït el contínuum urbà entre moltes poblacions. No és així en el Camp de Tarragona, ni crec que una àrea metropolitana cal que arribem al punt de que aquesta interconnexió, aquesta conurbació s'hagi consolidat, perquè l'àrea metropolitana no cal que esgoti i tingui una voluntat d'urbanitzar tot el territori, sinó precisament pot tenir una visió de preservar-lo perquè hi ha elements paisatgístics, culturals, d'altres aspectes que justament poden tenir un nou sentit a un nou tipus d'àrea metropolitana que prevegi la no col·lapse d'una àrea territorial del país que el desequilibra. Justament Catalunya fa anys que es parlava de reequilibri territorial, la Catalunya interior, la costa, la voluntat de reequilibri. Els anys del Congrés de Cultura Catalana hi havia molts treballs en aquest àmbit i inclús la primera llei d'ordenació territorial de l'any 83 hi havia diversos textos, que és un concepte que ha anat devaluant-se i jo crec que caldria recuperar-lo. Per tant, vull dir també que el tipus d'àrea metropolitana, si arriba a constituir en aquestes comarques de Tarragona, hauria de ser una àrea metropolitana no per esgotar i intensificar el creixement demogràfic d'aquestes 8 comarques i per col·lapsar-la, com que en algun aspecte està col·lapsada l'àrea metropolitana de Barcelona, sinó justament per prevenir, per planificar, perquè hi ha temps encara de planificar, implantacions que siguin coherents amb aquest entorn. Si no, es van produint decisions que impacten sobre un àmbit territorial que desvirtuen, encara que sigui nominalment, per exemple, hi ha una qüestió, una inversió important que està debatent-se al Parlament ara, que és el BCN World. No? Clar, s'ubica no en el territori ni amb el tipus d'activitat de planificació turística, econòmica, que hauria de ser propi del Camp de Tarragona, sinó amb un model que no sé si encaixa o no. És un altre debat, però vull dir que hauríem de fer un debat sobre les condicions de la característica metropolitana del Camp de Tarragona. Però dit això, jo crec que hi ha unes quantes hipòtesis que són les que podíem desenvolupar. Si hi ha voluntat política i una aportació acadèmica, en aquest sentit, que hi ha prou elements a la Universitat de Rovira i Virgili i d'altres que poder fer aportacions que orientin aquest debat d'una manera rigorosa. Primer, la possibilitat de fer coincidir una vegueria que encara no s'ha creat, anticipant la seva creació, la seva implantació futura. Aquest fet que coincidís vegueria i àrea futura vegueria i una àrea metropolitana solventa en el context actual, tinguent en compte que s'acaba d'aprovar una modificació de la llei de base de règim local, jo crec que traumàticament plantejada, tramitada al Parlament espanyol també, i de molt difícil d'aplicació, que es reflexa d'una situació política que viu el nostre país, d'una situació de conflicte Catalunya-Espanya, perquè en un interior algú ha esmentat per què hi ha una excepció basca en les competències regionals i no hi ha en la catalana, doncs perquè en català en aquest moment l'estat espanyol té com a prioritat el conflicte català i està disposat a pactar les principals forces espanyoles, PSOE i PP, amb el PNV, bàsicament l'estabilitat, la tranquil·litat en el conflicte basc, perquè el conflicte realment important ara és Catalunya. I Catalunya
per part d'Espanya es planteja en tots els ordres polítics, econòmics, no es cal no mirar la premsa i interpretar-ho així, doncs amb una realitat de conflicte frontal, d'enfrontament frontal a tots els nivells. Per tant, no ha sigut possible negociar res, no ho serà segurament els propers anys, i per tant, aquesta reflexió que els hi faig, té en compte aquesta anàlisi política, que és opinable, però jo crec, vaja, el dic perquè el crec, que és així, la qüestió metropolitana, en aquest marc d'aquesta nova llei, té dos avantatges. Primera, aquesta avança una coincidència entre una entitat que no ha acabat de néixer, que és la vegueria, amb un territori que té les característiques per poder ser una entitat metropolitana. Si aquesta entitat metropolitana, que depèn exclusivament del Parlament de Catalunya, perquè el Parlament espanyol o el govern espanyol no pot impedir que el Parlament de Catalunya faci ús d'aquestes competències, aquesta realitat metropolitana es pot crear quan el Parlament de Catalunya ho decideixi. I aquesta creació podria donar-se en el temps en el qual, fruit d'aquesta aprovació de l'Arsal, hi ha una transformació en el mapa competencial de les administracions públiques en la qual es potencia, segons un patró espanyol, la Diputació Provincial com a receptora de competències que no estan les diputacions catalanes ni la de Barcelona, que és molt potent, però està orientada cap a un altre tipus d'actuació, com bé saben els companys que hi treballen, que són presents en aquesta sala, com tampoc les altres diputacions, la de Girona, Lleida i Tarragona, no estan pensades ni la seva estructura ni la seva concepció per a curt termini, en els terminis d'algunes matèries que en molt pocs anys han d'assumir les diputacions, l'estructura funcionarial, l'estructura administrativa, la seva cultura de treball, és que hi ha moltes coses, és fàcil escriure'ls, després són molt difícils de complir. El fet metropolità permetria no crear una administració del no-res, sinó aprofitar administracions municipals i supramunicipals preexistents, voluntaris algunes o altres, com els consells comarcals, dins d'aquest àmbit geogràfic, i permetria també a la Generalitat, que és la receptora o ha de ser la receptora d'alguna de les competències que fins ara eren locals, voluntaris locals, d'una gran importància al nostre territori, al Camp de Tarragona, som la sanitària. Hi ha un mapa sanitari i un conflicte d'implantacions sanitaris, a part de la corrupció, que vostès tots saben, que està en marxa de la seva investigació, hi ha un problema de planificació. El mapa sanitari, doncs, al Camp de Tarragona requereix una replanificació total. Vostès, que soc secretari de l'Ajuntament de Reus, té un hospital sobredimensionat que, si no es canvia la planificació, i el seu àmbit on està orientat, és impossible fer-lo viable. Això dit com una referència col·lateral. Però, per tant, volia dir que les competències que la Generalitat haurà de rebre de les administracions locals, fruit de l'Arsal, d'algunes competències que fins ara eren locals, entre ells la sanitària, una administració supramunicipal potent que vertebri el territori i que li doni, coincideixi amb un àmbit de planificació d'una densitat demogràfica, d'una estructura socioeconòmica adequada per gestionar serveis com aquests que els acabo de dir, la sanitat, a més dels tres altres que tradicionalment vertebren o justifiquen l'extensió d'una àrea metropolitana, que són la gestió dels residus, l'abastament domiciliari d'aigua en alta i el transport metropolità o interurbà, a més del que s'ha dit abans de l'urbanisme. Per tant, hi ha un ventall, acabo la meva intervenció dient que hi ha un ventall de matèries que hores d'ara són necessàries per sortir del bloqueig actual que una administració supramunicipal es gestioni, que no sent la Diputació apta en el sentit, no en el sentit desqualificador, sinó en el sentit que no està pensada i d'un dia per l'altre una administració no es pot transformar per un caràcter operatiu com fins ara de gestió local li vol donar la nova llei, no estan pensades per això. Per tant, si aquesta futura vegueria coincideix amb una àrea metropolitana, evitem-la, hi ha alguns problemes tècnics que haurien de solventar, jurídics, tècnics, d'òrgans de govern, per exemple, les àrees metropolitanes han de tenir en un dels seus òrgans de govern, que hauria de ser un plenari, representant de tots els ajuntaments de l'àrea metropolitana. Però bé, el plenari no es diu quantes competències ha de tenir ni quan s'ha de reunir. I ja es pot trobar una fórmula que encaixi un plenari metropolità amb un executiu que coincideixi amb l'òrgan que hauria de governar la vegueria. Això és especulació jurídica, com he dit abans, és discutible i, per tant, la meva intervenció no és
com normalment intento fer, sobre normes existents i aplicables i jurisprudència dictada, sinó un exercici d'un futur immediat, d'una reflexió jurídica, som com, partint d'una situació d'estancament, que tots aquí constatem, una situació de més de canvi d'estancament competencial per gestionar el territori. Sobre una situació de més de crisi econòmica i social en un context d'un conflicte històric, crec de dimensió històrica, es pot qualificar actual context de Catalunya-Espanya, com podem, des de la realitat actual, no esperant com resol aquest conflicte, iniciar els camins que ens serveixin per a quina solució futura podria tindre si es desenllaça favorablement els termes globals en els que són imprescindibles, que en un sentit esperem positiu per a la nostra nació, es resolguin per poder afrontar aquestes problemàtiques que tenim pendents com a societat i aquests reptes. I he dit abans, cal fer un esforç per reflexionar des de propostes que es puguin fer des del marc actual i a curt termini per resoldre i preveure problemes futurs que té plantejat el nostre país. Crec que aquesta reflexió sobre la coincidència del Camp de Tarragona com una àrea metropolitana podria ajudar a donar una sortida positiva a aquest clima de desassossec que viuen els gestors locals en aquests moments. Moltes gràcies. A més, m'he oblidat una qüestió, a més, no acabo d'esbrinar com és, i els companys que he preguntat, com és que l'Arsal estableix una sèrie de mesures molt estrictes pels ens locals de redimensió del sector públic, de creació d'ens instrumentals que en depenguin, etcètera, i que estan contingudes a l'article de la disposició transitòria novena, i en canvi exclou les àrees metropolitanes d'aquestes limitacions, expressament. Són les entitats locals obligatòries de l'article 3.1 estan sotmeses, tinguin dèficit o no en tinguin, a les restriccions dels ens instrumentals de la redimensió del sector públic, i en canvi aquesta limitació no existeix expressament perquè està exclosa les 3.2 de la llei de bases en la pròpia Arsal, el qual, els arguments que he intentat explicar anteriorment, afegeix una altra finestra oberta que crec que hauríem d'aprofitar. Perdó, l'afegitó. Moltes gràcies a tots dos ponents. Anem amb el temps una mica just, però crec que podem obrir 5 minuts de paraules des de la sala. Hi ha alguna pregunta? Bé, doncs deixarem així. Els dos ponents han estat molt clars aquesta vegada i no hi ha dubtes que s'hagin creat. Gràcies un cop més.